i diu: estic amagat dins d'un armari, sent la gent cridar, són crits confusos, borrosos, el sent però no es distingís, no sé què diuen, estic molt nerviós, tremole, les cames em fan figa, tinc ganes de plorar. Déu meu, què faig? No ho sé, aquest lloc no és massa segur. Serà millor que em moga, que marxe, que intenti eixir fora. Encara tinc la imatge de la sang i els crits i tots fugint i el cos de la senyoreta Malfi estès a terra. Déu meu, per què? Tot ha sigut molt ràpid i caòtic. He corregut entre els tres, els crits i la sang i m'he amagat a l'armari d'una aula. No sé ni com he arribat, Déu meu. Però no em puc ensorrar. He de ser fort, he d'eixir d'ací. Ho faig. Abans he agenollat entre les cadires i les taules. Intenti no fer soroll. Respire fort i ràpid. Ja estic a la porta. Ho he aconseguit. I ara? L'obri? No, no ho sé. O potser sí. No ho sé, però he de ser valent. Obric la porta, a poc. Tracte de no fer soroll, però brinyola. La puta porta. Els nervis em cremen l'estómac. Són com agulles. Trec una mica al cap. Veig un passadís llarg i ample. Està buit? Mira banda i banda. Res estrany. Està completament buit. Però ara comença a veure-ho tot borrós. Em pugen les pulsacions. Per què ho veig tot borrós? Té que estar ferit? Em toca el cos. No tinc cap ferida, però la camisa està tacada de sang. M'espante. Em ve aquella respiració trencada que faig abans de plorar. Però no puc fer. No puc plorar. Fes el favor de no plorar. He de mantenir la calma. M'ho repetisc una vegada i una altra fins que aconseguís asserenar-me. Tracto del cap per la porta. Em situe. Veig les obres dels antics alumnes. Per tant, estic al tercer pis. Hauré de travessar el passadís per arribar al vestíbul. Ahir hi ha l'escala que baixa cap a l'entrada principal. D'acord, ja sé on estic. Però... i ell? On deu ser ell? Ja no sé en què escric. Això em posa més nerviós encara. Però he de fugir d'allà. M'hi decidís. No tinc més opció. Ràpid! Els batecs s'incompesen el pit. Marxa i corre pel passadís buit. Els passos ressonen i la respiració s'amplifica. Arriba a la paret del final i m'ature. Em repenja l'esquena i m'ajut de nou. I de sobte el tret. Ta! I un altre tret. Ta! I un altre. Ta! Fan un soroll esferidor. Tant com els crits que em segueixen. I més crits, però no sé d'on venen. Em quede glaçat i respire fort, molt fort. I trac mocs pel nas. Què deu estar passant? M'alça d'un bot i correc de nou. Gira a l'esquerra, travessa un altre passadís i arriba al vestíbul. Veig l'escala i m'abalance. Baixa sense pensar, nerviós i confús. Els peus em volen i em fan saltar els escalons de dos en dos, però caic i rodole per l'escala fins que arriba al segon pis. Em compeja les cames i els braços. Marxa i intento seguir, però no puc. Em quedo clavat. Una intensa punxada em travessa el turmell. Faig un crit sec. Ah! Mentre em posa la mà al peu. Em desequilibre i quedo estès a terra. No puc caminar. Respira fort, molt fort, i trec mocs pel nas. Vull deixar-me. No puc moure. Els crits ara són més propers i el seny baixen per l'escala. Déu meu, baixen. Intenta arrossegar-me agafant-me el peu. No em queden gaire forces, però no tinc cap altra alternativa. M'acosto lentament cap a la classe que hi ha davant de les escales. Em falten uns 2 metres. Allí estaré més segur. L'aldarulls que ve de l'escala cada cop és més fort. Torno a veure borrós. Les corredisses ressonen, s'acosten. La tensió m'ennuega. La suor em deixa moll. Ho estic aconseguint. Els sorolls que corren creixen, s'acosten. Vinga, s'acosten encara més. Només em falten un parell de metres. Ja arriben. Lleve la mà del tornell i la llarga cap al mar de la porta. Ja estan així. Els veig volar per les escales. Els reconec tot i els seus rostres desencaixats. Els brancs fan tremolar les parets. Jo es cride desesperat. Ei! Potser és millor que algú m'agafa pels muscles i em baixe. La policia ja deu haver arribat. Agafa més fort. No serveix de res, no em senten. Déu meu, ningú no em sent. Però què dic? Seré imbècil? Com puc voler que em porten al braç? Ens quedaríem enrere, seríem una presa fàcil. Déu meu, no deu estar massa lluny. Em torno a quedar sol. M'agafa fort del mar de la porta i m'impulsa a poc dins l'aula. El turmell em fa molt de mal per aconseguir centrar-hi. M'arrossega entre les cadires i les taules. Ja no hi ha renou. El silenci m'engàbia. Ara tot ha canviat. Estem ell i jo. La presa i el caçador. Sols. O potser no. Potser n'hi ha més com jo amagats en altres classes.
Espere que sí, espere que es distraga amb ell, que és bé, que es ho fas abans que a mi. Tinc el fred i respire fort, molt fort. M'amague darrere la taula de la professora. És més alta i ampla que les altres i té una fusta que arriba als peus per la banda de llevant. Així no em veurà. Espere. Passen els segons, els minuts. No puc evitar plorar, però ho faig gairebé en silenci mentre tanque els punys amb ràbia. No puc fer-hi més. Em quedaré així amagat, no hi ha cap altre camí. Esperaré que pugin els policies i em rescaten. Només desitge que ho facin ràpid, abans que... Déu meu. Ara recorde que hi estic. He tingut un flash. El tinc vist del menjador, sempre vestia de negre, no parlava molt. Déu meu. Clar que sí, ara me'n recorde. Era aquell amb qui em vaig barallar jo i els meus amics al menjador. Deia no sé què, quines històries de la selecció natural, de la celebració de la raça humana, de la mort. Algú va dir que mirara els seus vídeos a internet. Sí, ara el recorde, és ell. Sí. Déu meu. Però com ha sigut capaç? Remolen. No sé com fa que estic així amagat, però almenys veig un àngel per la finestra. Està just dalt de mi, a la dreta. Això em tranquil·litza. Veig el cel. Neva, com sempre. Sent una remor de l'exterior. Deu haver arribat ja la policia? Tant de bo. Intenta deixar-me mig metre. La distància és suficient per mirar per la finestra. Trac mig cap i veig l'enrenou que hi ha allà baix. A l'entrada de l'institut hi ha desenes de cotxes i furgonetes de la policia. Tanquetes de l'exèrcit. Tots corren i s'organitzen. Porten armilles antibales i grans armes automàtiques al coll. Un altre dia m'espantarien, però ara m'allegereixen la por. La suavitzen, la controlen. Un soroll. El cor se'n dispara. Què deu haver sigut? Què el deu haver fet? Em mareja. Un altre soroll. Déu meu, són passos. Algú ha entrat a l'aula. Respira ràpid, però ara tracta de contenir el soroll al màxim. Torna a veure borrós. Un altre pas. Silenci. Un altre pas. Qui és? És ell? Siga que siga, camina molt a poc, em rebentarà el cor. Sembla un caçador. Em busca? Deu ser la policia? I si és un altre alumne? S'acosta, ja gairebé tinc a tocar. El sent respirar. Em deu sentir ella a mi? M'arrofisc encara amb els braços contra les cames. S'acosta més, i més, i de sobte trets. Ta-ta-ta-ta-ta! I més trets. I ara les ràfegues. La persona que hi ha a l'aula corre cap als trets. Desapareix i em queda sol amb el cap entre les cames. I les ràfegues curtes que fan ta-ta-ta-ta-ta. I els crits dels policies corren amunt i avall per l'edifici i el tiroteig que no cessa, ta-ta-ta-ta-ta, però no dura massa. Després de la tempesta, el silenci. A cap d'una estona sent algú que crida noms. Jo, brame, estic així amagat. Una professora entra a classe acompanyada d'un policia amb aquella armilla antibales i la gran arma automàtica penjada al coll. Busquen davall les taules, entre les cadires, dins dels armaris i per fi em descobreixen arrofits sobre la taula. La professora plora mentre m'agafa i m'estreny contra el pit i em posa la mà contra els cabells curts. Està molt aterrada, molt. Respira fort i trau mocs pel nas. Jo ja no ho faig, ara estic tranquil. Molt. No puc deixar de mirar aquella gran arma automàtica de la gent que ha entrat amb ella. I com m'atrau, i com m'ompli de pau. Sí, demà mateix me'n compraré una de ben grossa. L'amagaré sota llit. La portaré a l'escola. Em protegirà.